la primera vegada que vaig ser alcalde de Súria, que va ser l'any 1995, vam encarregar un pla director a la Diputació de Barcelona perquè ens fes una diagnosi del que era el casc antic, el casc medieval de Súria, perquè fins a llavors havíem fet diverses activitats als ajuntaments anteriors a nosaltres i sí que havien funcionat però mai havien acabat d'arrelar. Aquest pla director ens marcava unes directrius tant d'accessos al casc antic com d'activitats que es podrien fer, com una mica de revisió econòmic-cultural del casc antic. I una d'aquestes opcions que marcava el pla director era fer una fira medieval. L'Ajuntament se'ns va encarregar el pla director del Poble Vell i al cap de 2 anys, amb l'Albert Fàbrega com a regidor, es va revisar i llavors, diguem-ne que amb aquest pla director es va definir una mica els punts febles, els punts forts del Poble Vell i també s'apuntaven unes línies d'actuació perquè el Poble Vell sigués un pol o tingués un interès turístic. L'objectiu era, en el sentit ampli, aquest de promoure turísticament el Poble Vell de Súria i la fira tenia, concretament, 2 o 3 objectius, secundaris. O sigui, per una banda, donat que el Poble Vell és un nucli urbanísticament medieval, o sigui, els orígens del barri del Poble Vell són del segle XIII, tot i que les cases són del XVIII, però forma un conjunt d'una vila fortificada closa. Llavors ens semblava, per una banda, a l'espai o el context o l'espai ideal per aquest tipus d'activitats, aconseguir també una participació massiva de gent tant de Súria com de fora i posar també èmfasi en, nosaltres vam dir una fira d'oficis pensada per donar a conèixer i difondre també els oficis, diguem-ne, medievals. Les principals dificultats, a part de coordinar horaris, que com que fa 10 anys ja que fem la fira, no resulta massa excessivament complicat, la principal dificultat és el tema de muntatge i desmuntatge de la fira, perquè els carrers són estrets, com heu pogut veure, i és complicat això. Al llarg d'aquests 8 anys que jo he estat al davant de la fira, del 2003 al 2010, de la segona edició a la novena, la nostra idea era que la fira anés evolucionant amb un to local, amb uns trets més distintius de Súria, que no fos una fira medieval com tantes altres hi ha arreu de Catalunya i arreu del país, sinó que tingués unes característiques pròpies de Súria i sobretot el que més força nosaltres havíem posat era que la Fira Medieval d'Oficis fos una fira que tot el poble se la cregués, que fos tot el poble que pugés a muntar la fira de Súria i que fossin tots peces claus d'un puzzle perquè el resultat final fos l'idoni. Jo penso que aquesta fira, un cop la gent ja va veure que això era èxit, perquè de fet des del primer any vam tenir sempre gent, en el moment que les entitats van veure i que el poble de Súria s'ho va creure, hi ha hagut molta col·laboració amb les entitats. De fet, ha sigut un plaer treballar durant aquests anys perquè realment hem fet créixer la fira a vegades amb més il·lusió que recursos. Tots els suriencs hi estan molt involucrats. Ja és una de les fires que s'esperen amb més il·lusió dintre del municipi, tot i que som coneguts mundialment, ja es pot dir així, per les nostres caramelles. Aquesta també és una activitat festiva que també la vila de Súria l'espera ja amb també molta il·lusió i moltes ganes. Ay, linda amiga, que no
Nosaltres participem cantant cançons, bàsicament cantant cançons pel carrer, amb espais oberts o amb espais tancats. Aquest any és la quarta vegada que hi participem i fem un repertori una mica variat, amb cançons que van des del segle XIV fins al segle XVI una mica i que tinguin una mica de caràcter medieval, reminiscències medievals. Les primeres edicions, primer que la coral era no érem gaires membres, i les primeres edicions només participàvem el dissabte a la tarda i el diumenge al dematí, però a mesura que la gent s'ha engrescat, també després veiem que a la gent li ha agradat, el públic està content i els mateixos membres de la coral els agrada, doncs ja és el segon any que participem dissabte matí-tarda, diumenge matí-tarda. Les entitats que hi participen són, per exemple, l'agrupació sardanista, el Foment Cultural, el Casal de la Dona, el Casal Cultural de Dansaires Manresans, el Club de Tir Esportiu, llavors tenim la Unió de Botiguers, tenim el suport d'Iberpotash, tenim també com a entitats l'Associació de Veïns del Poble Vell, la Parròquia de Súria, els Amics del Roser, i tenim també a nivell particular un munt de veïns del Poble Vell que obren les seves cases perquè els visitants puguin gaudir una mica de l'arquitectura tan característica. Primer vam estar a Cala Quimeta, un parell d'anys, i ara ja fa 4 o 5 que estem a aquesta casa de Calbató. I nosaltres, arreglem amb el nostre ús, per cert que aquesta és molt maca, aquesta casa d'aquí és molt maca, doncs l'arreglem amb les nostres coses que tenim. També ajudem a l'Ajuntament, sigui allà a Cal Balaguer del Porxo o sigui a baix per informació a la plaça d'en Claver. Com que són prou dones, ens repartim. També anem aquí al castell, aquí que estan a donar les entrades. Llavors nosaltres obrim els dissabtes i diumenges i cada any fem una cosa diferent. Algun any vam donar pa amb oli, un altre any vam fer xocolata amb xocolata i coca, un altre any vam fer el codonyat, que el vam fer nosaltres i llavors el vam repartir. Aquest any donarem coca de pa amb mató i mel. L'agrupació sardanista tenim la taverna de la Mura i el que fem durant tot el cap de setmana, els bastoners grans van ballant pels carrers i els bastoners petits també van ballant pels carrers. Llavors tenim uns quants membres de l'agrupació que fan la dansa de l'espectacle dels salats i també fem uns tallers infantils allà al costat de la taverna, tallers de manualitats. Un parell de setmanes abans de la fira fem un assaig. L'única cosa que per la fira no anem vestits com sempre, sinó que anem vestits medievals. Llavors no portem els picarols, els camals no els portem, ballem sense picarols. I anem vestits, anem tot de negre i llavors portem com una túnica sobre medieval. L'Unió de Botiguers participem aquest dia amb la decoració dels nostres establiments i fins i tot part dels molts botiguers es disfressen d'època. Cada any fem una decoració diferent, algun motiu diferent, i aquest any ens hem posat d'acord per tots fer una banderola així tipus medieval. Tots els establiments de la Unió de Botiguers, la majoria d'ells, tindran una banderola penjada amb el nom de cada establiment. Va venir un senyor i em va dir només voldria saber què és el que no tens. O sigui que si vas mirant trobaràs de tot, des de capses de mistos fins a esclops, tot el que vulguis mirar. Aquell sant que hi ha allà, que es veu vermell, amb allò vermell, aquell Sant Crist, me'l van donar que jo devia tenir
16 o 17 anys. I me'l va donar una senyora que vivia aquí a l'entrada de la Mura, i me'l va donar, que estava variat, i em va dir, tu que sempre arregles coses, ves si les regles. I el vaig agafar, el vaig restaurar, el vaig pintar, i de llavors, doncs mira, em van començar a agradar de guardar coses, i vaig anar guardant, i d'això, imagina que jo tenia 17 anys o així, i ara en tinc 81, cap a 82, i encara no n'arreplego. Vull dir que fa uns quants dies. Això antigament ho portava la canalla per anar al col·legi. Aquí dintre hi ficaven, bueno, no es pot obrir, sí, veus? Hi ficaven carbó, aquí dintre, i llavors això s'ho portaven cap al col·legi, i això encès. Ho ficaven a sota el pupitre i posaven els peus aquí sobre. Si el dia de la fira fóssiu per aquí ja veuríeu que això no s'hi cap de gent, tot el dia és ple de gent, això. Encara que sembla que són trastos vells, però va venir un senyor i em va dir, diu, aquí dintre, diu, hi ha més història que mig Catalunya. Hem fet les 5 primeres fires. Una vegada les 5 primeres fires ens hem dedicat només a anar exposant-les, el que teníem, tant de fira com de tot el poble, i ha sigut un èxit perquè la gent els agrada. Vull dir que venen de totes bandes per veure fotos. Hem posat tant fires com tots els temes del poble, com indústria, la mina... Les fàbriques... Les fàbriques, tot el tema que és de poble, tot el que és de casa, ho hem estat exposant les festes assenyalades. Les riuades, hem recopilat lo de la riuada del 1907, també ho tenim posat en un d'aquests grossos. En una d'aquestes fires vaig quedar tan col·lapsat al mig, als voltants de la plaça, que es cruzaven... Mallet, saps? A Cal Mallet? Sí, que es cruzaven a la Mura, al carrer Sant Salvador, tot es cruzaven tot, i jo vaig quedar allà i no vaig poder sortir. Em vaig haver d'enfilar dalt d'una mica de repris que hi havia per poder captar només els voltants del cap de la gent, que només els caps podia agafar, i l'altre em vaig perdre mitja fira perquè no vaig poder sortir d'allà. Això va ser el tema més curiós, perquè si volies entrar per un costat no podies, ni pel carrer de la Mura, ni per les escales del castell, de l'altra banda, no podies sortir per enlloc. La nostra aportació és, teòricament, de l'entitat, fa una actuació amb gralles i timbales, i a part tenim la tasca de la taverna, i fem passacarrer, toquem cançons medievals, i és una mica la nostra funció és aquesta. A part, dintre que estem dintre de la comissió de la Fira Medieval també. De feina porta molta, d'ensenyar portem ja 3 mesos ensenyant gralla amb les timbales, i de fer la tasca portem ja 3 mesos perquè aquest any hem fet una remodelació de la taverna i porta molta feina. Nosaltres fa 5 anys que estem a l'associació, que participem en una parada, que fem castanyes per la gent i tot això, i participem en això, i col·laborem una miqueta en mirar que estiguin les coses bé, que no estigui el terra espatllat, alguna cosa que sigui una miqueta fora del normal. Nosaltres sempre ho comuniquem a l'Ajuntament perquè tot això es vegi bé i es vegi molt maco, el que està una miqueta espatllat. La colla de Trabucaires, el Tro Gros, participem organitzant diferents àpats dins de la Fira Medieval de Súria, i ens fa molta il·lusió participar-hi cada any, i fem 2 dinars populars amb una bona arrossada, una bona paella i botifarra de pagès a l'hora de dinar, on normalment ve molta gent perquè agafen molta gana després de passejar per la fira, i després la nit del dissabte organitzem un sopar medieval, que és tot aquest ambient que podeu veure aquí, on hi ha també espectacle. D'una banda tenim dansa del ventre, aquest any amb l'Estelata Belly Dance, i després aquest any ens acompanyen les Filomenes amb un espectacle filomenal que són cançons picants que es cantaven, cançons tradicionals de tota la vida.
És un motiu d'orgull per a la imatge que donem de la nostra vila, per també demostrar la capacitat organitzativa, per crear un esdeveniment d'aquesta envergadura que cada any porta a Súria milers de persones. La fira ha portat cada any moltíssimes persones que mai havien estat a Súria ni al Poble Vell. Per tant, aquest aspecte de difusió i de donar a conèixer el nucli antic de Súria, això està claríssim. Que en un cap de setmana et passin de 12.000 a 15.000 persones, jo crec que és un esdeveniment que el poble de Súria en tota la seva història no ha viscut mai. Sempre he pensat que pobles no gaire grans com el nostre doncs sempre necessiten d'alguna cosa perquè ens hi situïn en el mapa. I penso que la Fira Medieval d'Oficis ens ha situat en el mapa del país. Ens visita molta gent de província de Barcelona i fins i tot de tot Catalunya i de fora de Catalunya. Els beneficis que deixa el comerç local, sobretot el sector d'hostaleria i restauració, és gran, o sigui, ens beneficia això, donar-nos a conèixer i la part de negoci que queda a Súria de totes aquestes visites. Això és una ferreteria molt vella que es troba... No n'hi ha cap, quasi bé cap altra així a Catalunya, tots són ferrers que estan ambulants.
I aquí es fa, ell que és el mestre, fa espases, fa les temples, les forja, les fa aquí, de fet en té un parell de només forjades, la guarda forjada, el mànec forjat, tot forjat, i ara durant la fira fem demostracions de com es fan puntes de fletxa, ferradures, baranes... Pues aquí lo que hacemos es pan artesano y nosotros hemos hecho el pan de paella de toda la vida, lo hacemos en un horno que tenemos de leña y bueno, hacemos varios tipos, uno que es de cebolla, otro de oliva, el pan de nueces y el de cereales, por los cereales, y luego el pan blanco de toda la vida normal. Es un horno transportable, ¿no? La idea se sacó de la Segunda Guerra Mundial porque las tropas alemanas le daban, hacían el pan en hornos así, ¿no? Transportaban. I aquesta idea l'hem trasladat a l'època medieval. Hem vingut aquí a Súria per fer una mica de demostració de com es feien els tints naturals. Tenim uns quants colors i durant la fira anem coguent-los a poc en el foc i tal. No és un treball que és molt vistós perquè és de paciència, perquè vagi fent-se a poc la llenya i després de tenyir xirrentats i tal, tenim una mica exposició on estan les llanes esteses perquè vagin aixugant-se. Això és una canya, no hi ha més. Una canya se pot tallar al riu, no? Llavors els nins a les escoles m'ajuden a tallar-la, treure-hi la pell. Llavors jo amb una guinaveta l'obro per aquí. L'obro i llavors un tros de la canya, que és la part més estreta, la poso aquí al mig i això es converteix, posant-li un fil per aquí, es converteix en un ioió. Aquesta canya el que fa és, ells l'estan llimant aquí, posaran el seu nom en un dels llistons de la canya, nosaltres això ho envasarem amb una bossa de plàstic al buit, aquí posaré una web de l'Ajuntament de Cultura, el Departament de Cultura de l'Ajuntament de Súria, i això arribarà a través d'una ONG, arribarà segurament a Senegal o a Mali, un dels dos llocs. Quan arriben allà els de l'ONG, que són 4 o 5 ONGs que recullen coses i les porten, els donen això com si fos un joguet. Els nanos obren la bossa de plàstic, posen el paper, posen un fil pel qual això funciona, es fan una foto i ho envien a través de la web que tenen enganxada a la bossa de plàstic, l'envien aquí. Per tant, aquests nanos estan veient un joguet que d'aquí 2 mesos rebrà un nano a Mali, a Senegal, on sigui, i es faran una foto i l'enviaran aquí, volent dir, el joguet m'ha arribat. Això és fer una cullera de boix, perquè la fusta més bona que hi ha per fer de culleres és el boix. Això, amb poques eines es fa, amb una serra com aquesta, i l'eina el culleraire, i de vegades faig servir una mica la raspa, però amb aquestes 3 eines es fa tot. Això és la llana de les ovelles, d'aquí del país que som, perquè n'hi ha que són de fora, aquestes són d'aquí. I primer, quan anem a les fires, jo la porto per paradeta, la porto estovada, però si un no ho ha fet no es pot pensar el treball que hi ha aleshores, però s'ha de saber fer. Em queden els dits adormits, em queden amb durícies, em queden ben d'allò de la llana, però m'agrada molt de fer-ho. 62 anys fa que ho feia, que 6 anys, la meva mare em havia dit que 4 anys i agafava el fus de la meva iaia, però jo ho vaig aprendre de la meva mare. La meva iaia filava cànem, la meva mare filava llana. Som 5 germanes, som 10 germans, 5 de cada mena, però no hi ha cap germana que ho faci sinó jo. I és que ni la meva neta de 18 anys no li puc fer prendre. Només sóc jo que d'allò, però és que m'agrada, m'hi sento tan bé. El que més em va costar per saber aprendre de filar va ser engegar, que és com que engeguis una màquina, va ser engegar el fus, que vol dir, perquè si no d'allò no et voltarà. Llavors aquí el pares, que si no se t'arrufaria. Ara aquí el deixes, llavors pares aquí. T'agafes i li dones la mida que vols.
Aquí he vingut a la Fira Medieval de Súria, invitat, i llavors el que porto en aquest cas són unes caixes de núvia, amb fustes de noguera i marqueteria de boix, perquè vegi la gent el que eren les caixes de núvia antigues que els pares regalaven als fills i filles quan havien de marxar de casa, de la casa pairal, de la casa de pagès, perquè la casa de pagès, com se sap, quedava per l'hereu, pel primer fill, baró, mascle, diguéssim, quedava el d'allò. Llavors les filles, per exemple, doncs les caixes de núvia, les de dona, són les que portaven 3 calaixets, una portella que s'amagava i hi havia 3 calaixets a dintre per si durant el matrimoni tenia alguna joia, papers, etc. o cosa menuda. I la dels homes, les de nuvi, és les que portaven un calaix a baix tota la llarga de la caixa. Aquestes caixes són més curtes del que haurien de ser, perquè les caixes antigues feien 1,40 m. I aquestes solen fer 1 m, sí, perquè càpiguen els pisos, no? I porto una mica de representació i com se fa la marqueteria, com els hi explico. La cola que enganxaven no era la cola típica blanca que es fa servir ara, sinó era cola que es feia d'ossos d'animal. Es feien bullir els ossos en calderes i la gelatina que sortia dels ossos, de la mèdula de dintre, això es feia la cola antiga, que servia per encolar els mobles i les marqueteries i etc. tot això. Som els Verros de la Cort i hem vingut una vegada més a Súria a admirar aquesta fred i aquest bon rotllo que teniu els de Súria i intentar deixar-ho tot a dalt de tot, no, Xus? Sí, som una fira, venim de Girona i vam començar fa 6 anys amb una promotora que és transversal, que va apostar per nosaltres. Súria no ens coneixia, ens agrada molt Súria, és petita, familiar i és molt xula, ens agrada. Bueno, el nostre cercavila Verros té un parell d'espectacles, diguéssim, el de carrer, que el tenim molt consolidat, fa 10 anys que estem funcionant com a grup d'animació medieval per tot arreu, i bueno, se caracteritza una mica el nostre espectacle per la posada en escena i el tractament que donem als instruments tradicionals catalans, el sac de gemec, la tarota i la gralla, i el caràcter que tenim una mica com a segell de grup, però bueno, l'espectacle en qüestió és itinerant o estàtic en una plaça
i es va haver de fer un repertori força europeu. Ens la sentim nostra perquè hem estat molt ben cuidats, o sigui, des del punt de logística, de local, d'amabilitat, de sensibilitat al moment d'anar a dormir, de menjar, que són les coses que realment són les que fan tirar, perquè pots estar mig a Benidorm tocant, com ens ha passat alguna vegada, i que aquí no és l'ambient que teniu un poble superxulo, però és una mica tot plegat, no? Perquè és això que deia en Xus, que és com si fóssim a casa una mica. Mira, la principal activitat, evidentment, és la mostra d'oficis, que per això du aquest nom, però el que, diguem, la fa més particular i més pròpia nostra és l'espectacle Salats, que és guió d'un sorienc, que és en Jaume Esquius, i que aquest espectacle representa una mica la història de Súria entorn al comerç de la sal a l'edat mitjana. Salats és un sainet que està creat expressament per commemorar el descobriment de la sal aquí a Súria, llavors està basat en l'època medieval. És una peça de teatre que va ser un encàrrec de l'Ajuntament per intentar explicar tot a nivell amb un to irònic i d'humor i també molt de carrer, és un teatre de carrer, en un entorn molt medieval, tot l'origen de la sal i barrejant diverses èpoques, perquè no tot està en una mateixa època, sinó que hi ha algunes llicències de temps. Hi va haver un historiador, l'Albert Fàbrega, que va fer tota la recerca històrica. Tots els esquetxos i les històries que s'expliquen allà són totes històriques. Les anècdotes que s'expliquen allà van passar de veritat. No totes en el mateix moment, o sigui, no són contemporànies, vull dir, potser algunes coses són del segle XIV i altres del segle XVI, però com que el món abans de la revolució industrial, diguem, el món de la gent va canviar molt poc des dels segles XII fins pràcticament al segle XVIII-XIX, vull dir, no guinyolen les coses, vull dir, una cosa va passar al segle XVI però podia haver passat perfectament al segle XIII o XIV, vull dir, no es fa gens estrany, no? És que jo no sé si és gaire bon negoci, perquè entre la mula, els deutes de l'església... Signeu aquí! Si no voleu que la desgràcia divina no s'aixequi mai d'aquesta terra profanada pel segrest i el robatori de Sant Cristòfol gloriós! Un cop es va estrenar el 2006, es va veure que potser quedava una mica curt i que potser s'havia de donar-li una miqueta més d'aire, i llavors es va demanar un suport més a nivell professional, doncs es va demanar un ajut amb una direcció professional, un vestuari que va fer una gent també professionals, es va demanar la composició d'una música, la partitura també la van fer expressament el Jaume Arnella, que també és professional, es va incorporar una coreografia d'una dansa amb el Joan Serra, que també és un coreògraf de referència, i a partir d'aquí es va acabar de rodonir l'espectacle, s'han anat incorporant coses. Ara ja s'ho fa el Foment Cultural, que és l'entitat que ho ha entomat, i és la que ja el director ja no venen, tota aquesta gent ja no ve, però nosaltres bevem del que ells ens van ensenyar, diguéssim.
Havíem vingut a Súria però no quan la fira. Havíem vingut i ens agrada molt el poble però no havíem vist la fira medieval. He comprat un bisbe i sacallones i botifarra de bolets. Jo botifarra de bolets i un bull blanc, però me l'emporto a Barcelona que allà no és tan bo. Som de Sant Padó i bueno, acabem d'arribar. El que passa és que molts anys ja havíem vingut aquí a la fira i sempre ens ha agradat molt l'ambientació de l'edat medieval, veure els carrers i la gent vestida. Intentem anar-hi sempre que podem. La veritat és que ens està encantant, és molt xulo, i no hi havíem estat mai i ho tenim al costat de casa. Ara ja ho sabrem i podrem repetir. Vinc de Terrassa i molt xula, és molt maca, no he estat mai i és molt maca. Les dues són de Súria, jo crec que intentem pujar sempre que podem, tot i que jo l'any passat no vaig poder, però sempre que podem venim i aquest any ha vingut una amiga de Barcelona i evidentment doncs, li volia ensenyar la fira perquè bueno, és una cosa molt típica, a més l'entorn acompanya molt perquè el poble vell, tot el tema medieval i tal és molt maco i llavors val la pena veure-ho. Tenim un lloc fantàstic, que és el Poble Vell, que per molta gent del poble li costa pujar i aquests dies sabien que hi ha paradetes i que et trobaràs a tothom fas l'esforç de pujar i un cop que hi ets doncs redescobreixes el poble que jo crec que tenim un poble de puta mare. Venim a passar uns dies, bueno, el cap de setmana que dura la fira, a passar uns bons moments, a tornar enrere una mica i compartir amb tothom totes aquestes parades que et fa això, sentir el que és l'antiguitat i el que és tota la màgia de productes naturals, de coses artesanes. A buscar botifarres per poder sopar bé, que és el que més ens agrada d'aquí. Una de les coses més guapes que hi ha és poder menjar entrepans aquí i disfrutar de la festa, que és el més important que hi ha. De la fira m'agrada tot, vull dir, l'ambient aquest que hi ha, doncs l'ambient, les paradetes, les tavernes, que vas per aquí per allà, vas trobant la gent, que això és un ambient que és tot acollidor. M'agrada molt l'ambient del Poble Vell, és una zona molt maca, el casc històric d'aquí del poble, i es revesteix d'un ambient molt especial, amb la gent que les parades que estan molt ben guarnides, tothom imitant l'ambient medieval i sobretot això, veure gent aquí que participa, hi ha molta gent que participa del poble i això és molt maco. El que més m'agrada és participar-hi. De la resta, com que anem tot el dia amb la corola amunt i avall, veiem poca cosa. O sigui que m'agrada molt participar i que se celebri la fira. El que més m'agrada és tocar el tambor. Les cabretes. No, els ferros de la cara. Som-hi, Súria!
Soy